Ara sí, bon dia, com estem? Benvinguts al show de la màgia, al show del Gunilo. Gunilo, màgia de prop, màgia menuda, màgia xiconina, màgia conina, màgia de prop. I per a que siga de prop, us vull tindre més a prop. Pugeu cap així, veniu, veniu, veniu. Veniu aquí, veniu aquí. Això és de categoria. Encara no he demanat jo el voluntari, que normalment costa, i me deixes tu voluntari. Au, baralla. Tu vols que te faig a desaparèixer? Però desaparèixer una setmana. Home, va, baralla, baralla de pressa. Una miqueta d'espai que m'entra calor. Baralla, baralla. Molt bé, ja està barallat. Ara mostra una carta que jo no la veig, jo no la puc veure. Vinga, espavil. Com te dius? Franciel. Franciel? Con l'R. Franciel. Ranciel. Molt bé, Ranciel, mostra la carta, ensenya-li-la a tots. Ja està? Ja l'heu vist? Ja l'heu vist, la carta? Molt bé, porta, Ranciel. Moltes gràcies, ja s'ha acabat, ja pots marxar. Un aplaudiment a Ranciel. Ara, un altre voluntari. Va, vine, espavil. Renato, baralla. Baralla, però ràpid. Home, però que jo no li pesque. Va, ja està bé, Renato, ja està bé, que perdrem tot el dia. Ja està bé, porta-s'hi. Un aplaudiment a Renato. Moltes gràcies. Ai. I ara vaig a tallar-los. M'ha romangat que veig que no hi ha ni trampa ni cartó. Heu vist quina agilitat tinc jo en els dits, Horrorós. Ranciel, és aquesta? No? I aquesta? Pues no pense treure més. I sabeu per què? Vale, justament, la música s'acaba, pause, seguim. Sabeu per què no ha eixit la carta? Perquè no sóc mag, sí senyor! Un aplaudiment! No sóc mag! I sabeu per què no sóc mag? Sabeu per què no sóc mag? Perquè passo i passo. Ja està bé, no? De fer la mà, ja està bé. Bé. No sóc mag ni m'interessa la màgia. L'únic que m'interessa és trencar una miqueta el gel. Així n'hi ha gel? No n'hi ha gel? Doncs va trencar el gel. Bé, com no n'hi ha gel no cal trencar-lo, perquè això són xocs. Xocs de relacions. Jo ara vos diré. S'acaba d'instaurar un curs, un mòdul de fontaneria i instal·lació. I jo soc enginyer, soc Lluís Miquel Pérez Beltrán i soc enginyer d'Aigües de Castelló. Aigües de Castelló és una fusió d'aigües, Aigües de Castelló, Aigües de Vila-real, Aigües de la Plana és la fusió. I anem a instaurar, i tots vosaltres començareu el dilluns a fer les instal·lacions d'auxiliars, de moment d'auxiliars, a fer instal·lacions domèstiques. Bé, Aigües de Castelló, per mitjà d'una ajuda de la Unió Europea,
Tres poblacions, tres nuclis, Tarragona, Reus, Castelló, Vila-real, Múrcia i Cartagena, s'han fusionat aquest projecte i el projecte és 5 en 2 o 10, 5 per 1 o a veure com és. Bé, 5 en 1 o 2 per 10. La qüestió és que, igual que la fibra òptica, que va de tot per ahí per la fibra òptica, n'hi ha vídeo, televisió, telèfon... Bé, la fibra aquàtica, per la mateixa aixeta, venen l'aigua de sempre, l'aigua potable, l'aigua en gas, l'aigua salada, aigua de taronja, aigua de llima i aigua de menta. Aleshores tenim 5 aigües en gas i sense gas, ja són 10, però a més calenta i freda. Ara que està tan de moda cuinar en aigua salada, una llagosta en aigua de mar, bullideta, un arròs calmeloset, o de matí un got d'aigua en dijú, calenta, salada, en llima i en gas, te depures però depurat. Bé, ara ja podeu posar la projecció del vídeo i ara repartirem un dossier a cada un per a que dilluns estigueu preparats. Bé, no cola, no? Bé, està clar. Jo no soc tampoc d'això, com es diu, un geòleg, un enginyer, no. Soc un actor, em diuen Joan Manuel Gurillo, i vaig a fer un recitrac. És un recital poètic, però, clar, no és un recital. Com heu vist, estic una miqueta tronat, i això va pitjor. I tampoc són cançonetes, són poesies, la majoria les teniu en la matèria que estudieu, en les classes de valencià. Bé, i uns tracks de música, però aquestes cançons, aquests poemes, fa molts anys, quan jo era jove, els cantautors de la nova cançó, Lluís Llach, Maria de Mar Bonet, tal, ui, que rotllazo, no? Però jo he passat d'aquelles músiques i he posat heavy, metal, transmetal, i me torna més loco. Per a compartir amb vosaltres. Si no aconseguís que te'n rigues, tu, com te dius? Juanra? Molt bé, ja somrís, ja m'ha fet feliç. Vaig a començar el recitrac. Doncs ja directament. Tanqueu la porta, que no se'n vaig a ningú, que sí, fins a les 4 de la vesprada tenim material. Il·lusions, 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 il·lusions. Això va o no va? El que compta és afrontar la condició humana tal com és realment i deixar-se d'il·lusions o de drogues, que hi ha de moltes menes, des de les satisfaccions materials fins a les religions i ideologies. Això ho deia Joan Brossa. Joan Brossa és poeta català. Lo de les papes és una acció que feia Joan Brossa, era una miqueta surrealista. El que he fet de l'enginyer també és un punt entre surrealista i dadaista. Els dadaistes eren una corrent artística que a principis del segle XX, a París, feien conferències, per exemple, convocant a tots els metges de París. I anaven tots al teatre i es dedicava allí un senyor a desbudellar a desquartissar una vedella. I clar, els metges diran, això què és? I està en la provocació. Dalí va anar a Nova York, que també era un surrealista que va mamar de les fonts del dadaisme, va anar a Nova York i ningú li feia cas. Estava ple de tronats, allò. I va posar una truita en la butxaca per veure si cridava l'atenció tota xorrant. Provocar. La tortilla francesa ahí colgando. Bé, pues això, Joan Brossa. El poeta avantguardista català més important de la segona meitat del segle XX, dramaturg, artista plàstic, encara que ell denominava tot el que feia, lo de les cartes, també ell està obsessionat en fer exposicions en cartes, en papes, en això. I seguim en Joan Brossa. La mosca.
salta a la cara, de la cara a les mans i del coll a la cara, salta a les mans, de les mans a la cara, salta al coll, del coll a les mans, de la cara al coll, salta la mosca, la pesada, salta a la cara, la mosca importuna que volta per tot arreu, la mosca intolerable per tot arreu, a les parets, a les fustes, els mobles, les portes, el sostre, la mosca intolerable. Hi ha papers matamosques i tasses de vinagre amb una gota de sucre que serveix de trampa. Una mosca deposita els seus ous en tall de meló, deposita els seus ous al femer, deposita els seus ous damunt del pa, a les escopidores i fins a les caixes de cigars, la tapa de les quals s'hagi quedat oberta. Mosca, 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 mosca. Té Xina la fina vecina de Xina? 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 La fina vecina de Xina té lo que té. Té lo que té. Té Xina la fina vecina de Xina? Tira Pepa cap així. Tira Pepa cap així, tira Pepa. Tira Pepa cap així, tira Pepa. Tocatico, tocatà. Tocatico, tocatà, ta. Tira Pepa cap així, tira Pepa. Té Xina la fina vecina, tira Pepa cap així, tira Pepa. Tocatico, tocatà. Tira Pepa cap així, tira Pepa, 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 Pepa, tira cap així, tira Pepa, tira cap així, tira Pepa. Tira Pepa, tira Pepa cap així, tira Pepa, Pepa. Tocatico, tocatà. Tocatico, tocatà, ta. La tramuntana brama, brama, brama. La tramuntana brama, brama, brama. Mos de gos, mos de gos. Beethoven, si tapo la tapa, què passa? El dit del dit. Bé, no estic boig, no estic tan boig. Això són títols de cançons o de temes musicals o trossets d'obres de teatre de Carles Santos. Carles Santos principalment era concertista de piano, després va ser compositor, ha fet fotografia, escultura, cine, va conèixer a Joan Brossa, i Joan Brossa, que era més major, el va mirar i va dir: ja, Carlos, toques molt bé el piano, i ara què? I això el va tornar boig. Ara què? I va començar a fer coses d'estes. Ara què? Ara trenca pianos. Quan actua trenca els pianos. Puja, balla, fa de tot. Pobres pianos. Bé, Carles Santos és un dels genis més importants d'Europa, segur, i resulta que és de Vinaròs. Jo vaig tindre la sort de conèixer. És l'únic que està viu de tots els que estic recitant avui. No estan així, estan per tots els puestos. És l'únic que està viu, ara té 75 anys, i jo vaig tindre la sort de viure prop d'ell, vaig viure molts anys a Vinaròs, i coincidia a fer cafè en ell. Bueno, si teniu l'oportunitat quan aneu a l'UJI, que allà el programen molt a sovint, aneu a veure'l. Jo, el millor que he vist de teatre i de dansa ha estat per un compositor que es diu Carles Santos. Tocatico, tocatà. Bé, i de Carles Santos, d'una òpera que va fer que es deia Ricardo i Helena en homenatge als seus pares, que eren Ricardo i Helena, he triat un fragment que és com una mena de poema. Suposo que això ho va escriure pensant en ell mateix quan encara era embrió o potser era un... No era encara res, era una idea. Un embrió, un esperma, un algo. Soc la veu del no fet. Des de la no existència no puc pensar ni saber que no sé. És just un temps abans del temps i que mai transcorre com a temps. Jo estic dient el que dic i l'espai no veu si existeix. Segueixo esperant. Si esperar és continuar. Però ni puc dir que dic moviment. No sóc prop, ni lluny, ni sol, ni menys, ni originat. Si sóc, no sóc, la veu de qui? Encara no és prou. Engendrar per dins és inevitable. És un buit de no Déu.
és un 8 de no 10. Finito. I ara, a sobre, l'entrar. Anem al grosso. Vull dir, anem a la poesia més estàndard, més normal, escrita. Joan Alcover, ens n'anem a Mallorca. Joan Alcover va néixer a la ciutat de Mallorca a 1854 i va morir el 1926. Poeta, assagista i polític balear, contemporani de Costa i Llobera i d'Antoni Maura, i d'altres autors de l'Escola Mallorquina. Vos sona l'Escola Mallorquina? Això va per... Bé, de Joan Alcover, això ho cantava Maria del Mar Bonet. Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut. Que guai. Jo de jove flipava, molt. Però jo li he posat una miqueta de... A veurem. Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut. Beneïda l'hora que m'ha dut aquí, la font que no vessa, la font que no plora, m'ha fet plorar a mi. Sembla que era ahir, que dins el misteri de l'ombra florida, tombats a la molsa, passàvem les hores millors de la vida. De l'aigua sentíem la música dolça, dintre la piscina guaitàvem els peixos, collíem poncelles i ens fèiem esqueixos muntant a la branca de les atceroles. Ningú sap com era, que entre l'esponera de l'or senyorívol, fent-lo més sombrívol, creixia la rama d'antiga olivera. Arbre centenari, amorós portava la soca torçuda, perquè sense ajuda poguéssim pujar-hi. Al fort de la branca senyora i majora, penjàvem la corda de l'engronsadora. I venta qui venta, i venta qui venta, folgàvem i rèiem i fins que a la vesprada la llum es veia de l'hora roenta, de l'hora encantada. Somni semblaria el temps que ha volat de la vida mia, sense les ferides que el cor ha deixat, sense les ferides que es tornin a obrir, quan veig que no vessa, ni canta ni plora la font del jardí. 30 anys de ma vida volaren de pressa i encara no manca penjat a la branca un tros de la corda de l'engronsadora, com trista penyora d'espulla podrida d'un món esbucat, fauna mutilat, brollado eixut, jardí desolat de ma joventut. Fauna mutilat, brollado eixut, jardí desolat de ma joventut. A mi, este poema me recorda el jardí són les alqueries d'ací, el jardí, una alqueria, com quan estàs a l'alqueria, a la figuera, perquè així les oliveres, tanta aigua, no? I els balancins que ens fèiem en corda, sí o no? O ja no teniu alqueria vosaltres? Home, i no heu fet columpios que diuen, pues això. I ja quan tornes 30 anys més major i encara veus el tros de corda del balancí allí penjat, dius, hosti, que bé m'ha fet tu. Bé, vos vaig a fer un apunt d'una música que he suprimit. No. Per a que l'escolteu, era tan heavy que l'he tret del mig. Esta l'he tret. Àlex, on estàs? Jo posaria més canya a la música. No sé com ho sentiu vosaltres. Vale. Anem a fer un poema, l'únic de la literatura medieval.
Anselm Turmeda. Això ho feu en primer i segon de batxiller? Anselm Turmeda. L'elogi dels diners. Vos sona? Només faré este mitjaval perquè si me posen veles i vents, és molt dens. Ja no sé quina música posar-li ahí. Bé, d'Anselm Turmeda després es va canviar el nom i es va dir Abdallah al-Tarjuman, en àrab, perquè es va fer franciscà primer i posteriorment, desenganyat de la societat occidental i del cristianisme, es va convertir a l'islam, Mahavi Bedialek, i va viure com a musulmà a Tunís, junt amb Ramon Llull, el senyor del llibre de les bèsties, que també cau als exàmens, és dels pocs escriptors medievals que va escriure en català i en àrab i es considera un clàssic amb les dues llengües. Eren els best-sellers de l'època, en l'edat mitjana, però clar, qui llegia en aquella època? Només els frares, els capellans i algun noble, que normalment els nobles tampoc se dedicaven a batallar, a veure quina terra conquerien. Bé, d'Anselm Turmeda, l'elogi, d'Abdalà, l'elogi dels diners. Diners de tor fan veritat, de jutge fan advocat, savi fan tornar-lo morat, busca deixatge. Diners fan bé, diners fan mal, diners fan l'home infernal, fan lo sant celestial, segons que els usa. Diners fan bregues, remors, vituperis e honors, fan cantar precaors, beat i quorum. Diners alegren los infants, fan cantar los capellans, los frares carmelitans a les grans festes. Diners magres fan tornar boig, tornen lledes més los boig. Si diràs ja a homes sorts, tanto se giren. Diners tornen los malalts sants, moros, jueus i cristians, lleixant a Déu i tots los sants, diners adoren. Diners fan viu al món lo joc que fan honor a molt badoc, a qui diu no fan dir-li oc. Vaig al miracle, diners doncs vulgues aplegar, si els pots haver no els deixen anar. Si molts n'hauràs podràs tornar, papa de Roma, papa de Roma. Si molts n'hauràs podràs tornar, papa de Roma. Vinga, moltes gràcies. Ara, un poema anònim menorquí de Menorca. Clar, aquest també el cantava Maria del Mar Bonet i quan marxàvem a Penyagolosa d'excursió, quan pujàvem a la muntanya d'excursió, quan tenia la vostra edat, no? I fan foc de campament, no aneu de càmping al monte? A casa rural, encara que siga? Bé, bueno, a un foc de campament. Jo anàvem i ens quedàvem a dormir en la tenda de campanya, foc de campament, i sempre està el guai que porta la guitarra, no? Trun, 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 i tots cantant, la cumballà, Déu meu, cumballà. Bé, este és un poema popular, però jo a meitat de cançó faig una miqueta de canvi perquè si no és infumable. Vamos a ello, vinga. Anònim menorquí, enamorat i al lota. Si tu te fas la lluna del cel blau, jo me faré el núvol i et vindré a tapar. Si tu te fas el núvol i me vens a tapar, jo me faré l'arena de la mar. Si tu te fas l'arena de la mar, jo me faré l'ona i et vindré a besar. Si tu te fas l'ona i me vens a besar, llavors jo em faré frare per anar-te a confessar. Si tu te fas la llebre d'un can gran, jo em faré caçador
i t'aniré caçant. Si tu et fas caçador i m'has d'anar caçant, llavors jo em faré la rosa del roser blanc. Si tu te fas la rosa del roser blanc, jo me faré l'abella i t'aniré picant. Yeah! Si tu te fas l'orella i m'has d'anar picant, jo me faré la monja del convençant. Si tu te fas la monja del convençant, llavors jo em faré frare per anar-te a confessar. Si tu te fas el frare per anar-me a confessar, val més que mos casem i hem acabat de penar. Això no ho havia fet mai, Lo de confessar així no ho havia fet mai. Perdó, m'emociona. Però suposa que sí. I me perc, m'emociona i me perc. Ara passem ja... Pausa, calma. Calma, que anem en els poetes valencians i això és sagrat. Un dels poetes que més m'agrada a mi és Vicent Andrés Estellés. Burjassot, Horta Nord, 1924, València, 1993. Vol dir que fins fa poc estava compartint amb nosaltres aquest senyor que era periodista, escriptor i un dels més importants poetes valencians del segle XX. Considerat el principal renovador de la poesia catalana contemporània, deixa dit que és el millor poeta valencià des de l'època d'Ausiàs March, al segle XV. I un dels culpables de que jo em dediqui a això, també. Res no m'agrada tant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Canta llavors distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgràcia, sinó amb aquella carmolla que té en llibar-li la crosta socarrada. Les posa dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli que té sal hi ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire avidament, eucarísticament, me'l mila en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, col·loca els ulls i me'l fot. Bé, i ara ve la carn vol carn, La carn vol carn. Això dia Ausiàs March, i això és el que posa Vicent Andrés Estellés al principi d'aquest poema. Això ho va cantar Ovidi Montllor. Sabeu qui era Ovidi Montllor? Un cantautor, actor de cinema, va néixer al Coi, després parlaré d'ell més, però entre Estellés i Ovidi Montllor cantava aquest poema amb una música de cant d'estil valencià, com una jota, no? I jo li he posat un British pop. He canviat el tema. Vos poso una jota així i flipeu. Que tampoc seria per a tant, però... Els amants, de Vicent Andrés Estellés. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses.
De sobte encara emprèn aquell vento l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no es deu fer, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs. I ara pugem una miqueta cap al nord. Joan Salvat Papaseit, Barcelona, 1894-1924. Només va viure 30 anys aquest home. Conegut com a poeta d'avantguarda, simpatitzant de les corrents anarquistes i socialistes de l'època, el seu estil enèrgic i impulsiu contrasta amb una vida obligada a la rutina i repòs deguts als problemes de salut. Va morir de tuberculosi. Ara, en 2 punxets t'ho curen, això, no? Això, als 30 anys. I deixar una obra que durant dècades va ser molt poc coneguda. Però a partir dels anys 60 la seva figura va ser popularitzada sobretot pels cantautors de la nova cançó. Bé, considerat un dels escriptors claus del segle XX a Catalunya. Res no és mesquí, es diu el poema. Això ho cantava Serrat en un disc que es deia Res no és mesquí, que va dedicar tot el disc a Papaseit, Joan Manuel Serrat. Vos sona? Bé, Serrat cantava Res no és mesquí i tot ric com el vi i la galta correre i l'onada del mar sempre riu. I jo, doncs, el tema. Res no és mesquí, ni caporeix i sarda, ni és fosca l'aventura de la nit. I la rosada és clara, que el sol surt i s'ho hi pren, i té delí del bany que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi, i la galta colrada, i l'onada del mar sempre riu. Primavera d'hivern, primavera d'estiu, i tot és primavera. I res no és mesquí, perquè els dies no passen i no arriba la mort, ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada, us dissimular un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi que es dispersa com grills de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada bri de cosa. I avui, demà i ahir s'esfullarà una rosa i a la verge més jove li vindrà llet al pit. I a la verge més jove li vindrà llet al pit. Res no és mesquí. I de Miquel Martí i Pol faig 2 poemes, també. No, canvia a Miquel Martí i Pol. Bé, Miquel Martí i Pol, de Roda de Ter d'Osona, 1929, poeta, traductor català. El 1978 va ser, amb el llibre Estimada Marta, el poeta que més ha venut en la història de literatura, de poesia catalana. Bé, era un poeta popular, feia cançons prou populars, també s'han musicat moltes de les seues poesies.
una cançó popular. Deuen dos ser catalans per menjar bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i un pols de sal si fa falta, pa de pagès si pot ser, que és més saborós que els altres, i tomàquet ben madur, però que no hi sigui massa. Deuen un tall de pernil o llonganissa ben ample perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, llonganissa de la plana, que els osonencs en això tenim molta anomenada. Deuen-nos tot el que he dit i bons amics a la taula per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics i menjar, si és compartit, resulta més agradable. Deuen-nos un tall de pernil o llonganissa ben ample. Així n'hi ha algú que canta rap? Algú que rapeche? Va, un. Ese chaval. No? Va, només tens que dir, no demano gran cosa. No demano gran cosa. Va, tots, vinga, va. No demano gran cosa. No demano gran cosa. Això mateix, no demano gran cosa, tu. Va. No n'hi ha ningú que vulgui fer-se un rap amb mi? Com li diuen? Va. 3, 2, 1, sí o no? No demano gran cosa. No demano gran cosa. De Ramon Muntaner. No demano gran cosa. Poder parlar sense estrafer la veu, caminar sense crosses, fer l'amor sense haver de demanar permisos, escriure en un paper sense pautes. No demano gran cosa. O bé si sembla massa, escriure sense haver d'estrafer la veu, caminar sense pautes, parlar sense haver de demanar permisos, fer l'amor sense crosses. No demano gran cosa. O bé si sembla massa, no demano gran cosa, fer l'amor sense haver d'estrafer la veu, escriure sense pautes, escriure sense crosses, caminar sense haver de demanar permisos, poder parlar sense pautes. No demano gran cosa. O bé si sembla massa, no demano gran cosa. Salvador Espriu, vos sona? Ja te sonarà, ja. Poeta, dramaturg i novel·lista català, considerat un dels renovadors de la prosa catalana de les fórmules noucentistes. Aquest també el va cantar Ovidi Montllor. Abans he dit que era Ramon Muntaner i era Miquel Martí Pol, però Ramon Muntaner era el cantautor que la... I també era molt rocker, el Muntaner. Assaig de càntic al temple. Oh, que cansat que estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n nord enllà, on diuen que la gent és neta, noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant, com l'ocell que deix al niu, així és l'home que abandona el seu indret, mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Aquesta meva pobra, bruta, trista
dissortada pàtria. Menos mal que los más heavies els he tret, Ara anem al més tranquil. De Joan Oliver, 1899, es feia dir a si mateix Pere IV, com a pseudònim. Bé, aquest senyor es va exiliar, primer se'n va anar a França al 1939, així vam tindre una guerra, com n'hi ha ara a Síria, i com ara a Síria, la gent que podia creuava la frontera abans que els mataren, per rojos, o si no, els que no van fugir per por a la mort, molts van morir pràcticament de fam així. Bé, doncs aquest senyor, com la majoria de la gent de la cultura, van fugir i els que no se'ls van carregar. Per això se'n va creuar els Pirineus. La carena sabeu què és? Una paraula, jo la vaig descobrir quan vaig escoltar aquest poema. La carena és la silueta, la línia de les muntanyes, si veu a l'horitzó una muntanya, la línia de dalt, la cresta, la carena, una paraula que em va agradar molt, i això, que aquest poema és. Bé, va creuar a França, de França se'n va anar a Buenos Aires, després va acabar en Santiago de Xile, va estar un grapat d'anys exilat, i als anys 70 va tornar a Catalunya, quan així ja hi havia democràcia, i encara el van empresonar. Va estar pocs mesos, però això. Bé, de Pere IV, corrandes d'exili. Corrandes, sabeu què són? Coplilles, les coplilles. Va per tots els immigrants. Ma mare era de Jaén i jo vaig néixer així. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de prell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'aixec i beso la terra, i la carono amb l'espatlla. A Catalunya deixí, el dia de ma partida, mitja vida com dormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més i un potxet, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viure, ans d'enyorança viure. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarterres, massa terra. Com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixen la cala, l'ermita dalt del turol, i a la platja un tenderol que batega com un ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somnio completa. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somnio completa. Un poema d'amor, Maria Mercè Marçal i Baix d'Urgell, del Pla d'Urgell, 1952-1998. Va morir molt jove. Poeta, catedràtica de català, narradora, editora i traductora, també va ser activista política, cultural, feminista, etc. De parar i desparar taula. A mi m'agrada molt. Amor, saps? Tot avui la meua porta, frisant per fer-te pas, s'obrirà sola. S'han omplert de viandes, plats i taula. Tot resplendia en els cristalls de l'aigua. El julivert s'ha refet. El rellotge toca les 5. Vindràs? Tota la casa avui no sembla la mateixa casa.
creix l'orenga i s'enfila per la porta. La fruita accepta el repte del rellotge. Ja ho sé, les 6 i encara parlo sola. A l'aigüera bessunya un somni d'aigua i plou de xerrats sobre la taula. Amor, les 7, no vens. Sota la taula s'amaguen els neguits. Fora de casa la tristesa. Quin goig els dits de l'aigua caronant ratxoles. Pany i porta com floriran quan tu arribis. Solament vull que calli aquest rellotge. Toquen 7:15. Soc el rellotge que en minuts i segons paro la taula. Toco les 8 del cap a la sola de la sabata. Sento que la casa ja no sé si és meva. Per la porta fuig, enyorat, el cor desfet de l'aigua. Toco les 9 i les 10 i soc l'aigua gebrada a les agulles del rellotge. Amunt i avall ja no sóc jo qui em porta. Per encobrir neguits ja no tinc taula. Trenco el mirall i em rediu que sóc sola. Puja el desig i clivella la casa. Per les escletxes, veus, fuig de casa ratllera d'aquest foc que invoca l'aigua. Vindràs quan morirà l'hora més sola. La fruita per la posta amb el rellotge i la tardor fa el ple damunt la taula. La fruita per la posta amb el rellotge. Res no troba sortida per cap porta. La nit truca a la porta i ve ben sola. Disparo taula i nego dins l'aigua. Desig, rellotge, orenga, plaig, cor, casa, amor, vindràs quan morirà l'hora més sola. La nit truca a la porta i ve ben sola. I la tardor fa el ple damunt la taula. I ara el culpable de tot això, Ovidi Montllor. Homenatge a Teresa. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a la Teresa, ballant el vals. Potser fou l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguíem i en un solar apartat ens instruíem al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on veníem i que els reis de l'Orient no existien, ni llops ni espirits. Ens parlava de l'amor com la cosa més preciosa i bonica, sense pecat. Ens ensenyava a ballar, a cantar i a estimar. D'això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llença un homenatge als 4 vents. Com un record d'infantesa, sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant el vals. És que m'entren ganes de cantar-la. Hola. És dir la paraula cantar i mireu com va tot. Bé, moltes gràcies, companys. Merci. Ara, el Virgo de Vicenteta. Títol complet, el Virgo de Vicenteta i l'alcalde de Favara, o Parlar bé no costa un patxo. És un sainet eròtic valencià escrit a 1845. Jo, eròtic i a vegades és pornogràfic. Depèn. Vicente Escrivà va fer una versió del Virgo de Vicenteta, un director de cine espanyol. Bé, el va escriure un senyor de Sueca, un suecà, que li diuen Josep Bernat i Baldoví, i és una de les obres primeres, si no la primera, del teatre profà del segle XIX.
És una paròdia del Segismundo, de La vida es sueño, de Calderón de la Barca. Sabeu allò de què és la vida, un frenesí, una sombra, una ficción, que el mayor sueño es pequeño, que todo en la vida es sueño y los sueños son? Vos sona? Pues això és una paròdia del monòleg de Segismundo, en aquest cas, del Virgo de Vicenteta. I se finí. Deixeu cel que apurar boiga, encara que lleig estiga. Per què m'heu donat la figa si no tinc qui me la cuiga? La sang és precís que buiga quan contemple una miqueta que la gran, que la xiqueta, tenen el fotre per llei i jo no tinc més remei que el de fer-me la punyeta. Tan sols volguera saber, ja que no conec marit, quin postres en lo llit sol donar-li a sa muller. Cosa estranya deure ser, pues ni espeix, ni carn, ni os, i quan s'ho tiren al cos, quasi totes les de més. Jo quin delit he comès per a no tastar-ne un mos. Va buscant la herbeta verda, la vaca per la deessa, i aplega el bou i li besa aquell cul tan ple de merda. Per a que el pasto no perda d'una altra herbeta un bon brot, li amostra i li clava tot, com la ulla en un canut. I a mi que no el tinc tan brut, ningú me'l besa ni em fot. Naix la gata en la pallissa i apenes en terra cau, quan el gat fent-li mau-mau li amostra la llonganissa. Ella així que la divisa s'amaga baix de la taula i el gatet s'acosta a maula i li la clava pel cés. I a mi que m'agrada més ningú en diu una paraula. La puça, la xinxa, el po i la gamba, el moixó i el cranc en lo carrer de la sang s'estaquen hasta el genoll. Foten qualsevol rastroi, la buixcareta i el tit, l'aranya, el cuc i el mosquit, i hasta les plantes que broten. I mentre que els altres foten, tinc que fer-me jo en lo dit. Se finí. Ara sí que ha arribat el moment. Com la màgia de prom no em va bé, farem màgia gran. En qüestió de pocs minuts, jo sé que desapareixereu tots. Sí o no? Passo. Ara, si voleu, és el moment d'aplaudir. Gràcies, moltes gràcies. No me provoqueu, No me provoqueu, que jo soc